Per accedir per primera vegada a l'aplicació Els meus cursos, entreu a la plataforma de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Si visiteu per primera vegada la plataforma, cal que us dirigiu a l'opció Usuari nou. Tot seguit cal que empleneu el formulari de registre de nous usuaris amb les vostres dades. Tingueu en compte que el camp d'adreça electrònica personal s'utilitzarà per comunicar-vos la vostra contrasenya en cas d'oblit. Per aquest motiu, recomanem que l'adreça sigui la vostra personal i no un correu corporatiu, donat que els corporatius normalment no admeten els correus automàtics. En haver-vos registrat, la pantalla mostrarà un missatge conforme heu creat el vostre usuari amb èxit. Un cop estigueu donats d'alta, per accedir als meus cursos, torneu enrere i adreceu-vos al botó blau d'accés Usuari i contrasenya. A la pantalla d'accés us demana l'usuari i la contrasenya que heu fet servir per donar-vos d'alta a la plataforma. En aquesta mateixa pantalla disposeu de les opcions per canviar o recordar la contrasenya. Un cop introduïdes les dades, feu clic al botó Acceptar. En accedir a l'aplicació, trobeu al menú esquerre tres opcions: l'opció Els meus cursos, l'opció Contrasenya i l'opció Ajuda. Per defecte, la pantalla que es visualitza és la dels meus cursos. En aquesta pantalla podeu consultar tres tipus de dades: les vostres dades personals, les dades de contacte del formulari d'inscripció i el vostre expedient acadèmic. Les dades personals no es poden modificar directament. Si voleu modificar-les, feu clic al botó Modificar dades personals. Un missatge us informarà que podeu redactar un correu que s'enviarà al Servei de Formació per a l'Administració Local. Les dades de contacte del formulari d'inscripció coincideixen amb les dades que heu informat en el darrer formulari d'inscripció a una activitat formativa. Podeu modificar-les directament, cas que sigui necessari, amb excepció de l'organisme. El vostre expedient acadèmic permet consultar la vostra activitat formativa organitzada per l'Escola d'Administració Pública de Catalunya des de l'any 2005.